En aquest exercici ens demanen que fem un programa que resol equacions de primer grau de nivell 4, no? Doncs aquí tenim aquesta equació expressada aquí, que veiem que se sobreentén que són 3x més 2 és igual a 5x menys 3. Clar, el primer que observem és que aquí ens falta un símbol de més, no? Doncs el que farem serà que escrigui un símbol de més quan el número que hi ha a la següent cel·la és un nombre positiu. Clar, si és si és un número negatiu, veiem que en realitat no necessitem cap símbol, no? Perquè ja es llegeix 5x menys 3, però els números positius no es poden llegir. Per tant, el que farem aquí serà fer un programa que si el número que hi ha aquí a la dreta és positiu i escrigui un més, no? Més gran o igual que 0 posarem, no? Vinga. If si la cel·la E2 és més gran o igual que 0, aleshores el que volem és que escrigui el símbol positiu, i si no, que no hi escrigui res. Molt bé, ara aquest programa que tenim aquí, aquesta fórmula, el podem copiar en aquesta cel·la d'aquí. Ja està, ja aquí, si per exemple jo hi posés un 3, ja em surt el positiu. Doncs anem a veure, a escriure el menys 3, com tenien abans, i per tant em desapareix el símbol. Molt bé. Doncs ara jo el que haig de fer és en el costat de les... Sí, tant a l'esquerra com a la dreta, doncs restar el valor de les x que hi ha aquí a la dreta, no? Per eliminar-les. Per tant, aquí a l'esquerra el que faré serà doncs restar, no? Canviar de signe el valor que hi ha en aquesta cel·la. Per tant, el que faré serà menys G2. Vale, ja tinc el valor, diguéssim, que s'ha de restar a l'esquerra, però si es resta a l'esquerra també s'ha de fer a la dreta, no? S'ha de fer exactament el mateix. Per tant, el valor de B3 serà o G2 canviat de signe o que ens copiï el que hi ha aquí. Per tant, posaré que és igual a G3. Molt bé, ja veiem que tant a esquerra com a dreta restem aquestes 5x. Clar, si aquí hi hagués un número negatiu, veiem que ens ho posa en positiu, no? Per tant, aquesta part del programa funciona. Molt bé, anem a veure aquí a la part esquerra sobre aquest 2, per tant el que haig de fer és sumar-lo canviat de signe o posar aquí el mateix número que hi ha a dalt, però canviat de signe, que fixeu-vos que és aquest programa d'aquí. Per tant, faig copiar i pegar. Val? I ja m'ha sortit aquí el menys 2. I ara aquí haig de fer el mateix. En aquesta cel·la també haig de restar el 2. Per tant, el que faré serà copiar el valor que hi ha a E3. Molt bé. Quin és el problema? Que si jo aquí tinc, per exemple, un menys 2, no? Doncs aquí ens falta el símbol de sumar, no? Que és justament el que feia aquest programa, perquè si aquesta era positiva li posava un més. Per tant, el que haig de fer aquí és copiar aquest programa, no? I també copiar-lo en aquesta part d'aquí. Vale, ens veiem que la part de sota ens l'ha deixat ara sense la línia, doncs li tornem a posar. Molt bé, ja està. Ara aquí, si hi ha un 2 positiu, com que li haig de restar un 2, ja no cal que aquí surti cap tipus de símbol. Molt bé, doncs ara el que hem de fer és en cadascun, no? Aquí ja sabem que aquesta part s'elimina, per tant no hi haurà res quan fem la suma, no? I aquesta part d'aquí també s'elimina, no? Per tant no cal calcular res. Per tant, aquí el que haig de fer és justament doncs, operar, no? Aquesta cel·la, que és la B2, val? Més B3. Molt bé, ja en queda menys 2. I això també ho haig de fer en aquesta cel·la d'aquí. Per tant, puc fer copiar i pegar. I em surt que és menys 5. Molt bé, ara haig de dividir a esquerra i a dreta per menys 2, és a dir, que haig de formar la fracció que té
per numerador menys 5 i per denominador té menys 2, no? Molt bé. Doncs ara aquí el que haig de fer és fer la fracció que té per numerador menys 5, val? I per denominador menys 2. Molt bé. Ara aquí el que haig de fer és reduir la fracció. Per tant, per reduir la fracció el que haig de fer és dividir a dalt i a baix, no? Per al màxim comú divisor dels dos nombres. Doncs anem a escriure-ho. Faig aquí la E6, no? Però veurem què és el que passa. Great Common Divisor de quines cel·les? La E6 i la E7. Val? I veiem que surt un missatge d'error, no? Diu, el valor del paràmetre 1 de la funció és negatiu, ha de ser positiu o 0. Doncs clar, què és el que passa? Que aquesta funció, la del Great Common Divisor, no calcula el màxim comú divisor de nombres negatius, sinó només de nombres positius. Però per això el que haig de fer és, doncs, quedar-me amb aquest número, sí? Però sempre positiu. I quina és la funció que fa això? La del valor absolut. Per tant, aquí el que hauré de fer serà fer el valor absolut d'aquesta fracció. Val? I llavors, anem a mirar quin és el missatge d'error. Diu, el valor del paràmetre 2 de la funció Great Common Divisor és negatiu. Clar, li passa el mateix amb el segon argument. Per tant, el que haig de fer aquí també és fer ABS, no? Del segon. I haig de posar un altre parèntesis aquí. I veiem que ja em fa el càlcul. Si jo aquí, per exemple, hi posés, per exemple, menys 4, val? Aquí he posat menys 5, no? Havia de posar el valor de la J4, perdó. I aquí havia de posar el valor de la B4. Igual a B4. Val, ja està, ara funciona el programa, no? M'ha de dividir tots dos entre 2, que és el màxim comú divisor de 6 i 2, no? I llavors aquí haig de fer el mateix que he fet abans, però amb aquest d'aquí. Per tant, posaré igual a E7 dividit per el Great Common Divisor de el valor absolut del primer, que és E6, no? I el valor absolut del segon, que és E7. Molt bé, ja ens ha quedat aquesta fracció. Doncs aquí puc posar una altra cosa, puc posar menys 8, per exemple. No? O això, menys 9. Si vull aquí també puc canviar i puc posar 4. I aquí puc posar menys 7. 4. O hi puc posar 6, no? 6 o 8. Bé, ara aquí el que volem és fer un programa en el qual aquí ens posa el signe, no, d'aquesta fracció, i aquí ens posa la fracció sense els números, sense signe en els números. Per tant, aquí el que faré serà fer un programa que digui si aquest número és negatiu, com es calcula aquest número? Doncs G6 dividit per G7 és negatiu, doncs aleshores m'ha de posar el símbol negatiu. I si no, no he de posar cap símbol perquè vol dir que la fracció és positiva. Perdó. Aquí li faltava el punt i coma. Molt bé, ara aquí m'escriu un número en menys perquè aquesta fracció és negativa. Doncs aquí el que faré serà posar el numerador però sense signe. Com es fa això? Amb ABS, el valor absolut d'aquesta cel·la d'aquí. Molt bé, i a sota també posaré que faci el valor absolut d'aquesta cel·la d'aquí, que és G7.
Molt bé, ara ja ho tinc acabat, però el que sí que puc fer és, si volem, podem millorar aquest programa dient que, clar, com que és un número enter, perquè aquest és un 1, doncs si és un número enter, doncs aleshores que no escrigui res en lloc d'escriure un 1. Doncs això ho podem fer dient que si aquest valor absolut és igual a 1, doncs aleshores que no escrigui res, és a dir, dues cometes, i en cas contrari, el que pot fer és escriure el valor absolut, vale? Ho veiem aquí dalt, no? Escrivim aquí dalt, el valor absolut de G7. Val? I veiem que aquest programa ens escriu que aquest número, que és la solució, és un nombre enter, no apareix un 1, però clar, si jo aquí canvio, per exemple, i poso un 10, doncs veiem que sí que apareix el denominador.